El talent dels estudiants d'una escola d'efectes especials de Barcelona ha cridat l'atenció d'un director i guionista de Hollywood. Vol que sigui un banc de proves i proveïdor de continguts per a un nou projecte cinematogràfic de ciència-ficció. Fa uns anys hauria estat impensable, però l'òrbita de Hollywood viatja arreu del món a la recerca de talent tècnic. I l'ha trobat a Barcelona, a l'Escola d'Efectes Especials i 3D FX Animation. Joves nascuts amb l'ordinador sota el braç i sense por als reptes, que escoltaven amb devoció Mark Zicri, un referent de la ciència-ficció clàssica, autor de guions per a sèries com Star Trek, La Dimensió Desconeguda i Caça Fantasmes. Ara dirigirà una saga pròpia, Space Command, que busca independència creativa i econòmica per explorar la història de tres famílies que colonitzen el sistema solar, fent un salt de futur de 150 anys. I've enjoyed working with the studios, with Paramount and Universal and all of them, but now I don't need them. I can raise the money on the internet. All you need is a team of people who want to make something happen. You want to reach out to talented people everywhere. I love the people I'm working with here. I can't wait to see what we make together. I tres dels 20 estudiants participants al projecte ja s'arriben fins a l'escola. Ells tindran la responsabilitat de crear plans i seqüències d'animació per la saga. Un cop de prestigi que ni els professors ni els alumnes no havien ni somiat. Per res del món. No, és començar només a... Pues es fantástico, ¿no? No solo por lo que podemos aportar nosotros, sino por lo que nos van a poder aportar.